Benvinguts a Tas de Lletres. Benvinguts també a un programa que estarà farcit d'aforismes, perquè justament el llibre del qual avui us parlaré és La sendera del pensament, de Ferran Planell i Clofent, un llibre que, com a subtítol, ens diu que són aforismes. A més, aquest volum, que ha estat publicat per la revista Locàntic amb la col·laboració de l'Associació de Relataires en Català dins la col·lecció Camí del Sorral, compta també amb un breu pròleg d'Elisenda Sala i Ponsa, del qual us voldria llegir les darreres paraules, és tot just un parell de línies, amb les quals us podeu fer una idea de per on va el contingut d'aquest llibre. Ens diu Elisenda Sala: Ferran Planell ens porta a reflexionar sobre la profunda realitat de la vida a través d'una lògica discursiva. El llibre està estructurat en dos apartats. En la primera part trobem tot un seguit de paraules ordenades alfabèticament, de les quals Ferran Planell ens dona la seva visió, el seu significat. I en la segona part l'autor ens diu que, malgrat ja gairebé tot està dit, vol seguir elucubrant i ens dona altres aforismes, altres reflexions que fa ell. En tot cas, us comentaré, us llegiré, algunes de les paraules de les quals Ferran Planell ens aporta la seva definició. Per exemple, tenim fracàs. És l'alumne qui no ho entén o el professor qui no s'explica? Jugar. La política és com un joc d'escacs, em va dir fa un temps un mestre. De tant en tant t'has de deixar matar una peça per acabar guanyant la partida. El mestre ja no hi és. Llàstima. Ara tindria una pregunta per fer-li. Com és que en aquest país no veig mai caure cap peça del tauler? Confiança. Cada cop que entrem en un túnel, confiem en un enginyer que no coneixem. Quan se'ns demana de confiar en qui sí coneixem, molts cops ens sembla entrar-hi dins d'un túnel. Llibre. Quan l'obra agrada, l'egoisme del lector perpetuaria el treball de l'escriptor. Després de la lectura d'aquestes paraules, de la definició d'aquestes paraules que Ferran Planell ens ofereix en forma de reflexió-aforisme, podem fer-nos una idea força concreta de què és el que trobarem en aquest llibre, La sendera del pensament. Però, qui és Ferran Planell? Qui és aquesta persona que ens regala el seu temps i se l'ofereix en base a idees, conceptes, reflexions, aforismes? Ferran Planell es dedica professionalment a l'assessorament d'empreses, però sempre ha estat molt vinculat, sempre ha estat molt interessat pel món artístic en general, tot i que els camps de la música, la fotografia i l'escriptura han estat els que ha treballat de forma més habitual. Aquests han estat, a més, segons ell mateix comenta, els tres pilars bàsics que l'han acompanyat sempre, al llarg de tota la seva vida. I cal destacar que en el cas de la fotografia i en el cas de l'escriptura ha estat mereixedor de diversos guardons, reconeixements, premis, i encara lligant amb el tema de l'escriptura, però ampliant a les lletres en general, Ferran Planell també destaca per la seva capacitat com a rapsoda. Ha guanyat algun que altre concurs com a rapsoda i participa assíduament en activitats en les quals cal la lectura poètica, la lectura viva d'un text. Aquests aforismes que avui us he presentat a través del llibre La sendera del pensament, també els podeu trobar, no exactament tots, però en podeu trobar d'aquests i molts altres en el blog que manté en Ferran Planell sota el títol El Pensador. I tot plegat, i ja per tancar el programa, és evident que ens du a llegir
un altre dels seus aforismes, concretament el que ens parla de reflexionar. Ens diu Ferran Planell: l'erudit posseeix la capsa del saber. Jo em conformo a poder pensar en les coses que hi ha dins. I amb aquesta última reflexió tanquem el programa d'avui i ens retrobem ben aviat en un altre Tast de Lletres.